El Partit dels Socialistes presentarà una moció al ple per donar suport a la Societat Coral Joventut Terrassenca, el Coro Vell, per l'organització del concurs de cinema One Shot. L'entitat del carrer Sant Francesc no rep cap subvenció per part de l'Ajuntament ni de cap altra institució per a l'organització del popular concurs de cinema. Els socialistes consideren que cal reconèixer l'esforç de l'entitat en l'organització del certamen durant tants anys, que l'Ajuntament podria aportar fins a 12.000 euros i considerar-lo un projecte de llarga tradició i projecció de la ciutat. El PSC ho compara amb d'altres senyals d'identitat terrassenques, com poden ser el jazz, l'hoquei o el modernisme. No solament és una proposta de resolució que vulgui defensar un projecte d'una entitat i portar-lo al ple, sinó que serveix d'exemple de quina és la prioritat política cultural d'aquesta ciutat respecte al cinema. Per l'alcalde i per la regidoria de cultura, a Terrassa, tot i sent ciutat creativa UNESCO, en el setè art no se l'ajuda. El PSC considera que amb el suport municipal el festival s'engrandiria i enfortiria i facilitaria la tasca de la històrica entitat en l'organització. Per això critica la política cultural de l'Ajuntament per no tenir una línia de suport a les entitats històriques i les seves activitats més representatives.